bueno, el Real Mallorca ha guanyat i ja podeu veure com la afició ha patit l'alegria de quan l'àrbitre ha pitat el de mostra. I queda clar que no ha estat una feina fàcil avui. 1-0 davant el Deportivo Alaves, partit sofrit, però de bon de veres. El Mallorca d'aquesta manera romp una mala ratxa, preocupant, tremendament preocupant, i un partit on hem tingut l'emoció d'un penal errat, després d'un gol errat, pensava Sevilla, d'un gol anul·lat per VAR en Dani Rodríguez, i fins que ha arribat el gol d'en Puncho Hernández en el 62, la gent no ho tenia gent clar. Deportivo Alavés ha fet un partit seriós fins que ha arribat el gol del Real Mallorca. Després s'ha derrumbat. Aquesta victòria ha tapat, no cal cap dubte, l'important crisi institucional que s'ha viscut durant tota la setmana aquí a la illa. Ara mateix ningú se'n record, i menys en aquest moment d'eufòria, de Molango, de la propietat, del seu cessament. Ara només se pensen que l'equip està ara mateix un poquet més a prop de la salvació. Són 21 punts, encara en queden molts per la salvació. De 7, més o manco, de 7, de 8, poden ser els necessaris. A Palma s'han de jugar ja només 6 partits, que pareixen molt pocs. I d'aquests 6 partits, alerta, perquè el pròxim rival és el Getafe i el següent és el Barça. Per tant, queda clar que qualque cosa s'ha de poder treure fora de l'estadi de Son Moix. El Moreno ha aconseguit aïllar els futbolistes de tota aquesta setmana de tant de renou, de tanta expectació mediàtica i també dels abonats, dels aficionats, de l'equip mallorquinista, i l'afició el que vol és voler guanyar el seu equip. I avui l'han vist aquí a l'estadi de Son Moix. El somni està un poquet més a prop.